el que portem avui al ple és com una declaració institucional contra el feixisme i creiem que és important, ja que tenim en compte l'auge de l'extrema dreta als carrers i també l'entrada d'aquesta a les institucions està tenint un paper important en el context actual. Els acords d'aquesta moció els vaig llegir perquè creiem que són importants que els tinguem clars. El primer és el compromís públic, refermar el compromís d'aquest Ajuntament amb els drets humans i els valors democràtics. El segon punt, espais d'intervenció, utilitzar els espais d'intervenció de l'Ajuntament per combatre els discursos d'odi, defensant els drets humans i contrarrestant les informacions falses que es puguin induir a discriminacions i vulneracions de drets humans. El tercer, els discursos d'odi, comprometre's a fer respectar dintre i fora del ple municipal l'article 7 de l'ordenança de convivència d'aquest Ajuntament, que prohibeix tota conducta de menyspreu a la dignitat de les persones, així com qualsevol comportament que fomenti l'odi racial o religiós, atempti a la convivència i a la cohesió social o de caire discriminatori, sigui de contingut xenòfob, racista, sexista, homòfob o de qualsevol altra condició, o circumstància personal, econòmica o social realitzada de fet per escrit o de paraula mitjançant insults, burles, molèsties intencionades, difusió de rumors infundats que afecten a un col·lectiu concret, coacció psíquica o física, agressions o altres conductes vexatòries. El quart, trobades amb entitats, establir que quan s'organitzin les trobades de treball entre els grups municipals i entitats per elaborar temàtiques concretes no es convocarà les formacions d'extrema dreta. Cinquè, iniciatives no normalitzar ni legitimar l'acció política de les formacions d'extrema dreta. Per això, no subscriure cap iniciativa conjunta amb aquestes formacions i evitar que prosperin les iniciatives que representin una violació dels drets humans. El sisè, manifestacions de violència cap a regidors i regidores, rebutjar totalment i unànime qualsevol manifestació de violència verbal, física o psicològica cap als regidors i les regidores a qualsevol espais dintre o fora de l'Ajuntament per motius de discriminació de qualsevol naturalesa. El setè, treball conjunt entre els grups municipals, mantenir un espai de treball conjunt durant el mandat entre els grups municipals signants per coordinar l'acció política municipal i les respostes envers accions concretes de les formacions d'extrema dreta. I el vuitè i últim punt és el treball conjunt amb la societat civil organitzada per la defensa dels drets humans, que és formalitzar un espai per la defensa dels drets humans i de treball i de coordinació davant de l'extrema dreta, incloent la societat civil organitzada. Aquesta moció nosaltres considerem que és molt important que es presentés i que s'aprovi en aquest primer ple ordinari de l'Ajuntament d'Olot, ja que és una forma de posicionar-nos en defensa dels drets humans i dels drets fonamentals de totes les persones i, per tant, sigui una declaració en contra de totes aquelles forces antidemocràtiques que difonen discursos d'odi, racistes, LGTBI-fòbics i masclistes. Per tant, l'aprovació d'aquesta moció, això, ha de ser una mostra pública, que els partits que avui la portem a ple i l'aprovem votant-hi a favor, ens comprometem a fer un cordó sanitari davant de l'extrema dreta. Torn de rèpliques, senyora Pagès. Sí, molt breu, gràcies. Primer de tot volem agrair els vots a favor de la moció, perquè ja hem escoltat el primer discurs falangista i racista al ple de l'Ajuntament d'Olot, que deixa clar la importància d'aquest cordó sanitari que avui aprovem, i tenim el deure moral i ètic d'aturar el feixisme, i així ho farem aquí dins de l'Ajuntament i al carrer, perquè nosaltres som i serem sempre antifeixistes. Un altre grup vol tornar a intervenir? No? Doncs portaríem la proposta a votació, vots a favor d'aquesta moció, vots en contra, doncs donaríem la moció per aprovada.